Bé, bona tarda. És un plaer donar-vos la benvinguda en nom del Col·legi d'Arquitectes. Doncs, vull agrair aquesta presentació de llibre. Per començar, doncs, també l'agraïment a la cooperativa Jordi Capell, que com sempre doncs, ens dona suport a donar visibilitat no només en la comercialització, sinó en aquestes presentacions que són realment espais de debat constant i reivindicar doncs, que tenim la millor llibreria d'arquitectura del món aquí a la seu del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. I doncs vull felicitar perquè al final un llibre sempre és un esforç ingent que hi ha al darrere i sobretot aquesta vocació de compartir i de reflexionar perquè la professió pugui seguir avançant. Crec que aquesta, la temàtica d'aquesta publicació, Infrastructural Love, no? L'amor per les infraestructures, és un títol valent, no? que sedueix perquè realment hem de ser conscients de que molta bona part de les inversions públiques dels darrers dècades doncs, ha estat abocada cap a la infraestructura, molt pensada no? cap a un ús molt exclusiu potser del vehicle i potser ara el repte que tenim no? amb tots els nous criteris que el segle XXI ens demana, no? Volem una ciutat dels 15 minuts, volem una ciutat caminable, una ciutat ciclable, una ciutat que puguem no? les distàncies doncs, compaginar-les amb altres mitjans. No? Aquí doncs, l'arquitectura és clau no? de com fer més amable aquestes infraestructures. No? I crec que aquest paper no? de com l'arquitectura com a espai de suport a les infraestructures jo crec que realment és un dels principals reptes que tenim al segle XXI. Així que agraeixo molt l'esforç no? d'Adrià Carbonell i com a coautor del llibre i tot l'equip de companys que l'han fet possible no? perquè al final el que estem és avançant cap a aquesta crisi ambiental, social i política que estem no? i que d'alguna manera ens interpel·la a tots els professionals a donar resposta a aquests reptes. Bàsicament doncs, no em vull allargar perquè tenim una taula molt, molt intensa. Agrair a Blanca Pujals, Olga Subiràs i Ferran Grau per haver apostat per estar en aquesta taula rodona que de ben segur ens ajudarà a aprofundir en aquesta temàtica i en especial doncs, també agrair a Katrin Golda Pongrats per la moderació de l'acte, arquitecta, professora d'urbanisme de l'Escola Arquitectural Vallès, de l'UPC, amiga també que col·labora amb diferents projectes amb el Col·legi d'Arquitectes i doncs, sense més doncs, l'agraïment a tots vosaltres per acompanyar-vos i endavant. Bona tarda a tothom. Gràcies, en primer lloc, gràcies al Col·legi d'Arquitectes, a la Sandra especialment, i a la cooperativa també per acollir aquest acte aquesta nit, aquesta tarda, i agrair també molt especialment a l'Adrià Carbonell per la invitació, que és un plaer molt gran moderar aquesta taula aquesta nit. Voldria, en primer lloc, presentar als ponents, a les ponentes, i després fer una molt breu introducció i la paraula a l'Adrià, en primer lloc. L'Adrià Carbonell és arquitecte, és docent i investigador, està format als despatxos del Josep Llinàs i el Manuel Sola Morales, ha compaginat aquests tres vessants de forma continuada, sempre des d'una perspectiva urbana. Des del 2017 és professor al KTH Royal Institute of Technology d'Estocolm, on imparteix classes d'urbanisme, ecologia o economia urbana. Anteriorment va ser professor a les escoles d'arquitectura de Sint Lucas, de Gant i Brussel·les, a la Universitat Catòlica de Lovaina, a la Tallinn University of Technology i a la Universitat d'Umea i l'American University of Sharjah, un recorregut molt gran. El 2016 va fundar el grup de recerca Asite, juntament amb Roy Salguero, amb qui actualment està escrivint un llibre sobre disseny territorial. Asite està centrat en l'estudi dels processos d'urbanització contemporanis i la interacció entre ciutat, territori, ecologia i política. I els seus treballs i articles han estat publicats a diverses revistes, antologies, San Rocco, Mono, Carta Plan i altres revistes acadèmiques. L'Adrià ha guanyat en 5 ocasions el Premi AJAC en la categoria de teoria i crítica. En l'actualitat es troba en la fase final del seu doctorat al KTH, on estudia l'urbanisme com a instrument redistributiu en el context de l'estat de benestar a Suècia.
I en el cas de l'Adrià voldria també afegir, com a nota personal, que ja a la seva tesina del màster, que és una tesina que vaig tenir el plaer de dirigir al programa del Metrópolis, el CCCB, fundat certament per l'Ignasi Sola Morales en el seu moment, tractava ja de les perifèries, tractava de perifèries urbanes de Barcelona sota la lupa de les seves connexions, relacions, el concepte del moviment també era molt important, o sigui que les infraestructures ja van jugar un rol important fa 15 anys en el teu treball anteriorment. Seguit a l'Adrià parlarà l'Olga Subirós, que és arquitecta i comissària de projectes expositius. Deston ofereix una aproximació integradora a la cultura del segle XX, a les profundes transformacions de l'era digital i l'actual crisi sistemàtica. La seva proposta Aire, Air, o Aire Arià, no?, va guanyar el concurs per la participació de Catalunya a la Biennale d'Arquitectura de Venècia del 2021, amb una investigació sobre la contaminació de l'aire a Barcelona, entenent que l'aire és un bé comú del qual depèn la nostra supervivència i reclamant canvis del model de ciutat. Juntament amb el José Luis de Vicente va comissariar l'exposició Big Bang Data, presentada al CCCB, al MIT Museum i al Museu d'Art Science a Singapur. L'Olga va guanyar el concurs internacional per l'exposició Data Square a l'Art Lab del Politécnic de Lausanne, exposada fins al 2020, i també ha dissenyat exposicions per la Somerset House de Londres, el Museu de Ciència a Boston, la Fundació Telefònica a Madrid, el MACBA i més d'una dotzena al CCCB de Barcelona. Actualment és professora del màster en Data i Disseny a l'Elisava, el màster en Disseny i Producció d'Espais del CCCB UPC i doctoranda en Arquitectura i Disseny al RMIT de Melbourne. La Blanca Pujals és arquitecta, investigadora, escriptora, coautora o col·laboradora també del llibre. La seva pràctica interdisciplinària utilitza la recerca espacial i l'anàlisi crítica per abordar qüestions relacionades amb les seves geografies del poder sobre els cossos i els territoris, així com i les configuracions geopolítiques de les infraestructures tecnocientífiques contemporànies. És graduada en arquitectura per l'ETSAP, va completar els seus estudis amb un màster en estudis museogràfics i teoria crítica al programa PEI del MACBA, amb la tutoria del filòsof Paul B. Preciado, i el 2016 va obtenir el títol de postgrau al Centre de Recerca en Arquitectura del Departament de Cultures Visuals del Goldsmiths, en la University of London, sota la direcció de Susan Schupli i Eyal Weitzman. Actualment està treballant en la fase final del seu doctorat en Art i Ciència en el Regne Unit, centrat en les geopolítiques i les articulacions espacials de la física de les partícules, analitzant el que ella anomena infraestructures sensorials, ja que amplifiquen no només les interaccions materials, sinó també les polítiques. La seva obra ha estat presentada internacionalment i ha desenvolupat projectes a Europa, al Regne Unit, a Suïssa, a l'Antàrtida, a Colòmbia i als Estats Units. I el darrer expositor de la tarda és el Ferran Grau, que és arquitecte, doctor de l'ETSAP. Ha col·laborat professionalment amb Carme Pinós, amb José María Torres Nadal, amb el Josep Lluís Mateu i el Pau Pérez, abans de fundar XNF, l'Arquitectes, a l'any 99, i Grau Casais, a l'any 2015. És professor i investigador a l'Escola d'Arquitectura de Reus. També ha estat professor a l'ETSAP, a l'Australia School of Architecture Ottawa, a la SAI Arquitectura Barcelona i a Tarragona, a l'Escola d'Arquitectura de l'Alacant i a la Universitat, també a la Universitat Internacional de Catalunya. Paral·lelament, ha col·laborat en centres d'investigació com l'IAC, el BIARC, també ha estat professor assistent a la ETH de Zurich. Ha estat codirector del número 272 de la revista Quaderns de l'Arquitectura i Urbanisme i del número 22 de la revista AT. Els seus projectes s'han exhibit a la Biennale de Venècia en dues ocasions i l'obra Residència Àtria ha sigut finalista a la 14è Biennale Espanyola d'Arquitectura i Urbanisme i premiada a l'11è Biennale
d'Alejandro de Sota. Això, les informacions sobre la gent que es parla aquesta nit, sobre aquest llibre, que és un llibre realment un llibre fonamental, jo penso, no? Un llibre que és un reto, un llibre que ara ens explicarà un poc més Adrià, un llibre que repensa les infraestructures en plural, no? Redefine les infraestructures en plural des de una infraestructura que també podríem dir que és l'acadèmia, no? Des d'una perspectiva acadèmica. I sin més preàmbulo, després ja m'interessarà molt escuchar a los cuatro y entrar en contacto, entrar en interrelación también los cuatro ponentes y, por supuesto, el público. Doy la palabra al coeditor, autor del libro, a Adrià Carbonell. Doncs moltíssimes gràcies, Catherine, i moltíssimes gràcies a tothom. Molt content de veure tantíssimes cares conegudes al públic i molt content de ser a Barcelona també i de ser al col·legi. Quan vam parlar amb la Catherine al principi sobre la possibilitat o la idea de fer un acte aquí, una presentació, de seguida vam pensar que seria potser més interessant o com a mínim més divertit per mi, en comptes de fer una presentació doncs, més convencional on doncs, es parla molt del llibre o si tot va bé portes algú que parla molt del llibre i diu compra el llibre i tal, que seria més interessant fer una conversa que d'alguna manera és el mateix que fem en el llibre, reproduir el format que hem triat en el llibre, que fonamentalment és obrir el debat sobre quina és la relació entre arquitectura i infraestructura a través d'una sèrie de veus, d'una sèrie de persones que, de disciplines diverses que tenen diferents experiències, diferents coneixements, diferents maneres d'entendre o d'estudiar o de treballar amb la infraestructura i d'alguna manera fer o compilar aquest repertori de mirades sobre la infraestructura, sobre la relació entre arquitectura i infraestructura, que és el tema fonamental del llibre. I llavors vam pensar que seria doncs, una bona idea invitar a portar una sèrie de gent, per tant, gràcies a Olga Blanca, que de fet contribueix al llibre, i Ferran, per d'alguna manera fer el mateix, no? Donar-los la veu a ells i escoltar o sentir què tenen a dir ells sobre aquesta relació, sobre com enfoquen el seu treball respecte a aquesta qüestió infraestructural des del punt de vista arquitectònic i mostrar també una diversitat de posicions, una diversitat de pràctiques. Això, hauria d'agafar això. D'aquesta manera seria, sí, com una, en comptes d'una promoció directa del llibre, com una promoció indirecta. No? Si agrada el format o aquest conjunt de veus corals, doncs potser també us interessarà el que podeu trobar en el llibre. Aquest llibre és moltes coses i intentaré fer una intervenció breu, no? Doncs 10 minuts, és a dir, que tu controles i em pots tallar. És diverses coses, sobretot en primer lloc és un treball col·lectiu. És un treball col·lectiu per diferents motius, o potser fonamentalment almenys per tres motius. En el sentit més literal, és un treball col·lectiu perquè pren la forma d'una antologia, és una col·lecció d'articles o de capítols o de contribucions. Per tant, hi ha una sèrie d'autors, 15 capítols, més 11 projectes. Per altra banda, és també un treball col·lectiu des del punt de vista editorial, des del punt de vista de la concepció, la direcció, és un treball que hem fet quatre persones, a qui hauria de donar crèdit, és a dir, tant la concepció com el desenvolupament, com la coordinació, com la direcció del llibre, l'hem fet amb l'Hélène Frichot, la Sepi de Caram, el Hannes Friholm i jo mateix. I hem estat sempre en constant, no? en un diàleg permanent, per tant, en aquest sentit és totalment col·lectiu i d'alguna manera és també un treball col·lectiu perquè les idees que apareixen en el llibre o que han donat, de fet, origen en el llibre
no són ben bé nostres tampoc, sinó que han estat fruit d'un treball acadèmic, d'un treball a l'escola, d'un curs de projectes que, on els quatre editors érem l'equip docent, i les idees que d'alguna manera després reflecteixen el llibre han sorgit també d'aquest procés, procés de pedagògic, aquesta conversa que va durar pràcticament 2 anys, i han influït no només estudiants, que tenen un gran crèdit, diguem, en les idees que després nosaltres també hem recollit, hem desenvolupat, sinó també tota la gent que va passar pel curs, no? Per tant, volia posar l'èmfasi en el fet de que jo aquí, diguem, estic una mica com representant del llibre, però soc només un més d'aquesta llarga cadena, no? Com deia, en un parell de diapositives aquí podeu veure, per tenir una, no aniré molt en detall en els continguts del llibre, podeu veure l'índex. Com deia, va ser l'inici d'aquest llibre va ser un curs de projectes que tenia per títol Infrastructure Love. Van ser 2 anys, el 2017-2018-2019. Infrastructure Love, la primera edició, la segona vam canviar per Infrastructure Cares. I d'alguna manera aquest és l'origen del llibre, és a dir, que una part important del llibre està, no només sorgeix, sinó que està dedicada a la pedagogia i està dedicada als treballs produïts a la universitat. A part d'aquests continguts més acadèmics o pedagògics, vam decidir en un moment determinat, quan el curs es va acabar i quan, de fet, tots tres dels altres coprofessors o col·laboradors es van dispersar per diferents punts del planeta, dos d'ells a Austràlia, un altre a Escòcia, i havíem tingut una idea inicialment, doncs, de com que estàvem realment molt, molt il·lusionats i molt contents amb els resultats dels cursos, havíem tingut una idea més modesta, doncs, de relligar o de fer una selecció de treballs i publicar-los en una cosa, doncs, més universitària, no? Així com pràcticament grapada, però a l'acabar-se el curs i al separar-nos i el tornar d'alguna manera o el donar continuïtat en aquestes idees que havíem estat treballant cadascú en les noves institucions, en els nous llocs on havien anat a parar, a poc, al cap del temps, vam arribar a la idea o a la conclusió que estaria bé realment convertir aquell projecte acadèmic en alguna cosa més, no? I d'aquí va sortir la idea una miqueta més ambiciosa de fer-ne un llibre. I aquí és on vam començar a invitar a altra gent de diferents àmbits i de diferents disciplines a donar-nos la seva contribució en aquesta qüestió de la infraestructura i l'arquitectura. Per tant, en el llibre trobareu arquitectes, però trobareu també paisatgistes, antropòlegs, artistes, tots d'ells des dels seus àmbits treballant sobre la qüestió infraestructural i sobre la qüestió de l'impacte que la infraestructura té en l'espai i d'alguna manera aportant aquesta diversitat o enxamplant aquesta noció d'infraestructura, que és la que estàvem interessats d'un principi, no? A part d'això, el projecte d'Infrastructure Love o el llibre d'Infrastructure Love és potser la cristal·lització d'un moment, però, com us he dit, és un projecte que va començar molt abans i que, de fet, ha continuat per diferents camins, entre altres amb cursos que s'estan desenvolupant ara mateix a la Universitat d'Edimburg i a la Universitat de Melbourne, a Austràlia, i també els quatre editors del llibre, doncs, hem seguit donant voltes, hem seguit treballant. Un exemple és aquesta publicació, aquest article publicat al Journal of Architectural Education, on ens enfocàvem més en l'aspecte pedagògic d'aquesta qüestió infraestructural. I faré breument com mostraré com quatre o tres o quatre aspectes que
que apareixen al llibre, de manera que tingueu una mica una idea dels continguts que s'hi poden trobar. No? Com ja he dit, el moment, diguem, moment iniciàtic on va començar tot aquest viatge va ser a un entorn acadèmic i vam voler molt expressament que aquest component pedagògic o acadèmic formés part, fos material realment del llibre. És a dir, que hi ha una secció en el llibre on literalment hem publicat els exercicis que fèiem a classe, els exercicis que donàvem als estudiants i també alguns resultats o algunes respostes d'aquests estudiants en els síl·labus o en els exercicis que els donàvem per fer. No? Per tant, d'aquesta manera és no només una reflexió d'àmbit acadèmic, sinó que literalment hem volgut mostrar el treball pedagògic que fèiem, com l'enfocàvem i com vam intentar treballar aquesta qüestió des de l'acadèmia. I des de... sempre mantenint com una mena de diàleg entre la voluntat de ser molt obert, per una banda, en la definició de què és la infraestructura, i per altra banda, ser molt estricte en els formats que demanaven, de manera que l'estudiant tingués també alguns marcs, no?, per poder desenvolupar o respondre a aquelles idees que poden, si no, semblar com molt excessivament obertes, no?, o difícils d'aterrar en un exercici pràctic en poc temps. No? Ok. Bueno, us ensenyo tres o quatre exemples d'aquests exercicis on anàvem des de la qüestió més especulativa de la definició de què és una infraestructura, com a exemple anterior, d'uns detalls, per exemple, un exercici on en demanàvem una setmana de dibuixar 100 detalls infraestructurals, a desenvolupar detalls que incloguessin espècies no humanes, a construir maquetes amb elements trobats en el lloc, en l'emplaçament, i tots recollits, diguem, del lloc. Per altra banda, aquest seria un component important del llibre, el component acadèmic o pedagògic, com ensenyem l'arquitectura. L'altre fort component és el component teòric. Dintre del curs hi havia un fort èmfasi en teoria, en crítica, en una ètica del que aquí crec que es tradueix com ètica de les cures, no?, o política de les cures, molt influïts també per teories d'humanitats ambientals. Hem intentat portar un fonament teòric que va des de l'ecologia, a la filosofia, a la política, a la cultura del projecte de l'escola. I després també un component més especulatiu, juntament amb aquest aspecte més tècnic, on volíem que aquestes qüestions s'estudiessin amb detall i amb rigor, obríem la possibilitat també a repensar d'una forma especulativa com representar, com pensar i com imaginar infraestructures o la presència d'infraestructures a la ciutat. Com a últim, havia preparat un petit text que són potser com 4 minuts, sí, que d'alguna manera crec que resumeix la posició o almenys l'ethos del que és la nostra aproximació a la qüestió infraestructural. La infraestructura és a tot arreu, és omnipresent. Es troba a les fibres òptiques de les telecomunicacions a les noves ciutats dites intel·ligents, així com als seus centres d'emmagatzematge i processament de dades associats, sovint dispersos pel territori o en emplaçaments remots. La infraestructura dona suport als serveis bàsics com l'aigua, l'electricitat, el gas. També coordina xarxes de transport i funcions logístiques.
Les infraestructures són, d'alguna manera, allò que ens uneix, el que ens manté plegats i en funcionament. És allò que ens relliga i que sosté les nostres comunitats. És com una fibra, com un nervi, que aglutina societat i tecnologia, que transforma l'espai i el temps. Els espais arquitectònics associats a aquests sistemes infraestructurals inclouen sales d'espera i magatzems, centres d'atenció telefònica, aparcaments, casetes de peatge, lavabos públics... Aquestes arquitectures i els seus efectes quotidians es distribueixen a través d'àrees urbanes, semiurbanes, suburbanes, però també en zones interiors i en entorns rurals. L'arquitectura dona suport a les infraestructures, però sovint es converteix també ella mateixa en infraestructura. Amb la infraestructura es conjura alguna cosa enorme i amagada, una ombra fosca i indistinta. El seu imperatiu és funcionar sense necessitat de ser pensada, com un automatisme inconscient. Conceptualment, es troba per sota de l'estructura, més avall de l'arquitectura, sota la vida com la coneixem. Com si es trobés en una posició més baixa en valor. Ens queda més lluny i sempre s'ha de discutir més tard. Malgrat aquest estatus submís, la infraestructura és el que permet que la societat mantingui la seva forma, la seva estructura, justament, com un conjunt complex d'esdeveniments i com a model relativament estable. Aquest model està format per coses, però també d'accions, d'activitat, i per tant la infraestructura ha de regenerar-se, evolucionar, contenir, transportar, transferir, guiar i, en general, fer moure les coses. En el millor dels casos, fer-les avançar. Sovint es confonen les infraestructures amb les obres públiques i amb els departaments del govern local responsables de la planificació i el manteniment dels aspectes pràctics dels serveis de la ciutat, o com a elements generadors de plusvàlua. No obstant això, és precisament en aquesta funció subordinada que es concep i construeix la infraestructura com el dipòsit de la imaginació política i cultural, la xarxa de connexions socials i econòmiques i la forma que pren l'ecologia humana. En resum, la infraestructura reflecteix la ideologia inherent d'una societat i les condicions que permeten o restringeixen el que apareix en el domini d'allò visible. Per altra banda, la infraestructura té un sentit ambivalent. El desplegament d'infraestructures ha estat clau en estratègies militars, en processos de colonització, en pràctiques extractives. La infraestructura ens uneix, però també ens destrueix. Els sistemes de dominació, subjugació o repressió també tenen lloc en els sistemes infraestructurals, que no són simplement una manifestació o encarnació de sistemes preexistents, sinó una part intrínseca de la seva configuració. La infraestructura és alhora un símbol de permanència i un canalitzador de fluxos, una col·lecció d'objectes construïts i un conjunt d'idees sobre la modernitat. El resultat és que sovint ens oblidem de totes aquestes dimensions de les infraestructures i la seva necessitat de mantenir-se, actualitzar-se i finançar-se. I és que, sobretot, pensem en la infraestructura quan no hi és, quan falla, quan s'espatlla. És quan no funciona que la trobem a faltar. I d'aquí la necessitat d'aproximar-s'hi amb cura, amb atenció, amb afecte, amb amor, fins i tot, hem dit al llibre. Perquè també hem oblidat que és a través d'infraestructures on les societats articulen la seva imaginació política, on posem les guies sobre com volem viure a les nostres ciutats, a les nostres societats i, en última instància, en aquest món afligit per tantes crisis que anomenem Terra. Aquí havia de parlar del meu capítol, però jo crec que podem passar-la. Desde tu explicación muy clara, ¿no?, sobre la omnipresencia de las infraestructuras, desde qué tipo de sostén de las comunidades decías que pueden ser, ¿no?, y de las múltiples formas de convivencia, múltiples dimensiones que nos has explicado, que sobre lo que escribe el libro, ¿no?, sobre lo que trata el libro, ahora nos interesa escuchar como voz siguiente a la voz de Olga Subirós, desde
una mujer externa del libro, o sea, no una coautora, sino sí. una persona que hemos invitado para que nos cuente desde su mirada de las infraestructuras respecto al proyecto de AIRE, respecto a tu especialitat bueno, concreta. Moltes gràcies per la invitació, perquè no ens coneixíem amb l'Adrià. I bueno, he pogut, fa pocs dies que tinc el llibre i he pogut com navegar-lo. I té aquesta seqüència de les 15 assajos que van alternant-se amb els 11 projectes dels alumnes i aquestes instruccions que són instruccions que ens podem aplicar, no? Però són com exercicis, que és aquesta separat en verd, no? Que té algunes clames d'aquestes que m'encanten, no? Hi ha una que és follow the material, no? I bueno, navegant-lo i llegint-lo una mica en diagonal o llegint pues, com que estava la Blanca doncs, convidada, el seu text me l'he llegit i amb molt gust, molt interessant, sabeu, però com pots contribuir, no? I dic, bueno, jo al col·legi tornar a explicar el projecte AIRE, pues, no ho podem fer, això, no? Però sí que a deixar-me endur per aquesta atmosfera, no? Que transforma... El llibre és molt, molt inspirador. No? Hi ha a vegades algun moment que parla d'arquitectural humanities, no? Perquè tots són referències a filòsofs, et surt el Bruno Latour, la Donna Haraway, que són llocs que ara tenim tots molt comuns, però la Jean Bennett en matèria vibrant, o la Karen Barat amb el tema de les partícules, no més menys, inclús hi ha un text, una entrevista a la Sharon Mather, no? que és una gran divulgadora i bueno, que com que veus bueno, que estan a l'aire, no? Que hi ha com una mena de referents que estan en suspensió, no? I que això comença a ploure, no? Aquesta humitat relativa comença a ploure i surten aquests projectes especulatius molt molt interessants. Amb aquestes ganes de disseny especulatiu per imaginar mons possibles, i això és molt necessari, no? Vull dir que no tota la formació, no? Ha de ser enfocada no només a un projecte construït, que també, no? Però hi ha una part, no? De deixar un altre tipus, no? D'imaginació informada per altres tipus de sabers i altres maneres de buscar altres maneres d'estar al món que aquest llibre pues, aporta, no? I llavors, deixant-me endur per això, dic, bueno, doncs, si hi ha 15 textos, doncs jo faig el 16, no? I el 16 és el que porto. Òbviament, doncs, vull ser complementària i el llibre, quan parla d'infraestructura, d'infraestructura al LOF, s'oblida de l'aire, no? I la gran infraestructura per a la nostra supervivència. I dic, bueno, doncs clar, ho tinc facilíssim, no? Llavors, fet aquest text que s'apoya només en una sola diapositiva, perquè jo no vull entrar en competència amb totes les imatges que té el llibre i també perquè us vull deixar, aprofito que estic aquí, per deixar-vos una impressió, no? Que us pugueu endur a casa, no? D'alguna manera, com el llibre sempre apela, no? Apela a afectar, no? A que hi ha un àfect aquí, no? El que d'aquí es resultarà algú, no? Que d'alguna manera potser ens transforma, no? Llavors el text és aquest, no? Teniu a veure com ho tinc, a l'esquerra, sí? A l'esquerra tenim un feix d'electrons interacciona amb la superfície d'una mostra recoberta amb una capa de carboni molt prima que actua com a conductor. L'intercanvi d'energia entre el feix d'electrons i la mostra dona com a resultat la reflexió d'electrons d'alta energia. Un detector format per lents basades en l'electroimants mesura la quantitat i intensitat dels electrons que retorna a la mostra. El resultat és una imatge digital de gran profunditat de camp i aparença nítida i realista amb una resolució entre 0,4 i 20 nanòmetres. És un microscopi electrònic de rastreig, REM, que ha produït una imatge inèdita de quelcom invisible als nostres ulls. És l'ala d'una abella on hi ha alguna cosa que l'impedeix volar i transportar el pol·len com hauria. Què és? No? És matèria particulada que es troba en suspensió a la contaminació de l'aire en entorns urbans, provenent principalment per les emissions de combustibles fòssils, el desgast de pneumàtics i les pastilles de fre que s'han anat depositant sobre aquesta ala de l'abella. A la dreta, vostra, no, ho estic dient al revés. Això és la, sí, la, no,
tinc un dislèxia. Hi ha una altra imatge inèdita, molt recent, de la secció d'una neurona humana que identifica la presència de partícules anòmales de forma circular de color negre. L'anàlisi d'aquestes partícules revela que es tracta de magnetita esferificada que es troba en suspensió en la contaminació de l'aire com a subproducte de la crema de derivats del petroli en motors de combustió. Les nanosferes de magnetita poden entrar directament al cervell pel nervi olfactiu en inspirar l'aire. El cos no les elimina i es van dipositant i, donades les seves propietats magnètiques, alteren el funcionament neuronal. Hi ha correlacions amb Alzheimer i Parkinson. I a la vegada, la tecnologia, aquests microscopis electrònics que han fet possible, no? La tecnologia que tenim avui en dia, no? Que són aquestes eines, no? És la resolució del nostre coneixement, doncs, ve donada per les eines que disposem, no? Que ens permet copsar aquesta materialitat de l'aire, està feta de la mateixa matèria antropogènica que queda registrada a les imatges. Si les partícules tenim, aquestes partícules minerals, no? Bàsicament, el Josep Arica diria respirem metàl·lic, doncs el microscopi necessita l'acer produït a altes temperatures, la mostra necessita una capa de carboni, la imatge resultant és digital, tot allò material i digital necessita extracció de matèries cada cop més escasses i difícils d'extraure, que són al final aquesta pols, no? Una part de la pols que respirem. Tot el procés requereix energia, que encara és en major part d'origen fòssil, que emet els gasos tòxics per a la nostra salut, com el diòxid de nitrogen, i també que emet CO2. El CO2 a peu de carrer no és tòxic per a la salut, però en canvi, clar, provoca l'efecte hivernacle que altera la climatologia i les condicions de vida. Aquestes dues imatges ens interpel·len, o això crec, no? Què sabem realment de la materialitat de l'aire? És aquesta infraestructura per a la vida, no? Tenim infraestructura LOF per l'aire. És l'aire més com percentatge en equilibri fràgil entre els gasos oxigen, aquest 20% i pico, o de nitrogen, 78% i pico, argó 0,93%, i el diòxid de carboni, que és 0,035% del que tenim a l'aire. No? Què hi ha més en suspensió? Què hi ha en l'aire que fa que l'OMS afirmi que hi ha més de 7 milions de morts a l'any per contaminació atmosfèrica? Quines presències, noves materialitats han envaït l'aire? No? A què és deguda aquesta nova materialitat? Des de quan? Per què l'aire ens fa? Som el que respirem, què sabem dels seus efectes en el comportament i la salut d'humans i no humans? Està la nostra supervivència en suspensió? Estem en realitat en l'aire? Com entendre la capacitat d'alterar l'equilibri de la vida a una escala invisible pels nostres ulls? No? Com comprendre aquesta escala infinitesimal? Entendre que l'aparentment petita presència de nanosferes de magnetita altera enormement el nostre cervell, no? Com comprendre que l'aparentment petita proporció de CO2 al planeta altera radicalment les nostres condicions de vida. Hem passat de 320 ppm, no, de partícules al 1960 a 417 en el 2022 i ja veieu tot el que està passant, no? I llavors ens surt aquesta la gran pregunta, no? Com la cultura i les pràctiques arquitectòniques ens poden ajudar a l'experiència d'aquesta materialitat de l'aire per imaginar altres mons possibles, altres models de ciutat, no? Jo podria acabar aquí, però com que m'han dit que tinc 10 minuts, us ve una segona part, no? Però podria parar-ho aquí, eh? Com vaig de temps? No ho sé. Bueno, vinga, som-hi. Per respirar aire pur hauríem d'anar fins l'oceà austral. Aquesta és la magnitud de la petjada sobre l'aire. La frase, tot allò que és sòlid es dissol a l'aire, que suposo que ja el reconeixeu, de Marx i Engels, del seu manifest comunista del 1848, pren una dimensió literal. No? L'activitat humana i en forma de gran acceleració, des dels anys 50, està present arreu en forma d'aerosol i és nanomètrica. Respirem fondo, el que respirem és aire metàl·lic. El segle XXI és el segle de la pols. No hi ha aspectes del canvi climàtic i mediambiental més crítics que els que s'afecten a la salut i al benestar i cap més és més urgent dels que afecten els més vulnerables. La contaminació atmosfèrica i el canvi climàtic pertanyen a totes les dues categories. Per tant, no hi ha dubte que els cels s'estan tancant, però tenim en comú el dret universal a respirar, tot encara que no està recollit a la Declaració Universal dels Drets Humans. Llavors, també podrem dir, no? Veient d'una altra manera i com
diria la Max Liberon, no? Que té un llibre que diu la contaminació és colonialisme, no? Doncs tenim aquest aire que està colonitzant i l'aire està sofrint un atemptat per la inèrcia en la manera d'entendre l'economia, el desenvolupament i el progrés, que fa borrosa la imaginació i la gosadia d'explorar altres camins. I llavors, com diria pues, la Yayo Herrero, no? És més fàcil imaginar-se vivint sense aire que sense capitalisme. Llavors, a veure, no? Tornem a la mateixa pregunta recurrent, no? Què significa estar a l'aire cultural i políticament, no? Necessitem una altra concepció, no? Cultural, i a lo millor aquest concepte, no? D'entendre l'aire com una infraestructura a la que hem de cuidar, perquè quan ens falla, no? Doncs, doncs tenim aquestes morts, no? Que ens diu l'OMS i aquestes, en el cas de Barcelona, ho diu l'Agència de Salut Pública, no? Que amb els límits que dona la Unió Europea estem amb 1.000 morts anuals que assumim com a societat i si fos contaminació zero, doncs no les tindríem, no? Llavors aquesta negociació que estem en aquesta quantitat de morts és un pacte social i un model de ciutat que ja veiem, això no està escrit, però m'estic animant, que tenim un alcalde negacionista climàtic, bueno, no, negacionista no, perquè ho sap perfectament, és cinisme climàtic, que diu que no pensa peatonalitzar cap metro quadrat més a la ciutat de Barcelona i que bueno, doncs els cotxes es canvi qui pugui i bueno, doncs ha dit altres temes. No? Vull dir, m'agradaria, no sé, Sadiq Khan a París és socialista i ja veieu el que està fent. Vull dir que ja no és un tema polític en el sentit estricte dels socialistes. Sí, no és aquest tema, sinó que hi ha voluntats polítiques que ho tenen clar i altres que es posen al servei d'altres interessos. No? I l'interès que defensem, jo crec que aquí sí que estaríem tots d'acord, doncs és el bé públic. No? Llavors, per sobre d'interessos més privats. Llavors, vivim submergits, com diria Torricelli, el 1644, en aquest fons d'un oceà de l'aire, que per experiments incostenables se sap que té pes, no? Pesa. No? És un pes que ja només respon a una densitat, 1,25 quilos per metro cúbic, al nivell del mar i a 15 graus, sinó que aquest pes varia en funció de l'altitud, de la temperatura, de la humitat, un aire que ha de fer possible la vida, però que l'expressió humana ha transformat radicalment la composició i l'ha convertit en un mitjà de transport de partícules, aquestes infinitesimals que estem veient aquí, tòxiques. Llavors, podríem dir que la pandèmia, no, ens va mostrar el camí, no? Ens va permetre posar en crisi aquesta creença fundacional de la modernitat, en la qual hi ha una clara distinció implícita entre les coses humanes i coses naturals i coses tècniques o artificials, i ens va permetre experimentar que no té sentit practicar una forma d'estar al món en el qual nosaltres, els humans, quedem separats de l'ecologia, de la naturalesa, no? I vivim en un món que no és d'humans i no humans, sinó que vivim en un món que és més que humà, no? Llavors caldria, llavors això ja és un clam, aprofitant que el llibre ens convida a entendre aquest love radical, aquest amor radical per la infraestructura de suport per la nostra existència, entrecauar pràctiques, sabers i efectes relatius a les maneres de viure i ser fent totalment inseparables les ecologies, i aquí, com diria el Félix Guattari, no? L'ecologia és mediambiental, social i mental. No? Posant el focus en l'aire que respirem, l'aire ja no seria quelcom invisible que queda entre allò que veiem, i seríem ecològics quan respirem, sabem que cada humà som un planeta que conté bilions de microorganismes, que l'aire contaminat té impacte en la salut dels humans i altres espècies, amb les quals tenim relació simbiòtica com les abelles. No? Que respirem amb una respiració social, col·lectiva, aquesta respiració és infraestructura, no? Love, i formada per una xarxa de relacions entre diversos agents, objectes i sensibilitats que es reconeix des de la seva fragilitat, interdependència i es valora mútuament. Sentir-nos i pensar-nos és quan la convida final per actuar en conseqüència. I ja està. Vale? Ja. Bueno, no sé, quan he trigat? Ahora no he mirado porque, porque veía que tenías esas páginas por vale, leer está, y no te hubiese podido costar. Vale, bueno, de tu estupenda, de la excelente, digamos, presentación de Olga sobre la materia vital que es el aire, ¿no? Como una infraestructura, como un omnipresente, invisible, fundamental, vital al final,
capítulo 16, que ahora sí. ha convertido el capítulo 15 en el penúltimo capítulo del libro, pero creo que este capítulo 16 es el puente perfecto, ¿no? Al inicio, sobre todo, de la intervención que se basa en las cuestiones científicas, y es lo que Blanca Pujals ha mirado o ha estudiado, ha descrito en su texto, ¿no? A Synthetic Universe and Underground Network of Sensing Infrastructures, y nos interesa saber de tu mirada sobre estas infraestructuras desde la ciencia, ¿no? Adelante. Primero, ¿se me oye? Sí. Primero, sí, la IRA obviamente es una infraestructura, ¿no? La definición de infraestructura es allò invisible que suporta la vida i que apareix quan es trenca. Llavors, no? L'aire, sobretot en el moment de les fàbriques, i tot és quan comença, hòstia, què passa? Primer de tot, gràcies per convidar-me, gràcies per convidar-me al llibre, perquè no només l'amor és infraestructural, sinó que l'equip realment ha sigut un suport i realment ha sigut un gust, un plaer treballar amb vosaltres. El projecte, a mi m'han demanat que expliqui una mica el capítol, no? I el projecte que vaig començar el 2016, que s'ha convertit en un doctorat en art i ciència, tot i que la meva formació és en arquitectura, que l'estic fent a Anglaterra. I el meu projecte, el que parla és de les geopolítiques dels laboratoris de física de partícules. M'interessava en la física de partícules perquè la física fundamental està considerada que no es fa producte, està finançada amb diner públic, i a més m'interessava el vincle amb l'era nuclear, no? Com s'ha transformat l'era nuclear, que òbviament també és part de la toxicitat que tenim en l'atmosfera. Els laboratoris de física de partícules o els laboratoris científics no estan considerats infraestructures, però jo els considero infraestructures. En el cas d'aquests laboratoris, a més en particular, són laboratoris enterrats, amb sortir underground, molt profundament, molt en el subsol, perquè necessiten protegir-se de la radiació còsmica. Llavors, aquestes infraestructures són unes de les infraestructures més massives que tenim en el món i estan enterrades sota terra. A més, formen una xarxa, no? Com un network de diferents experiments en diferents soterrats, no? En diferents llocs del món, que combinen dades, que combinen informació. Quan parlo de física fonamental, perdó, és la física que seria l'astrofísica o la comprensió de lo que és l'univers, l'origen de la matèria, l'origen del món i el nostre origen en general. Aleshores, aquestes infraestructures que estan enterrades, n'hi ha com el CERN, que és l'accelerador de partícules de Ginebra, de Suïssa, que és una infraestructura massiva, que es va fer una obra d'enginyeria brutal per soterrar-lo 100 metres sota la superfície i fa 27 quilòmetres de radi, no? I el que té és una màquina a sota terra i uns laboratoris, no?, que reben les dades d'aquestes màquines a la superfície. N'hi ha d'altres que el que fan és parasitar antigues infraestructures, moltes d'elles relacionades amb la mineria, no?, d'or o d'altres minerals, i aquest tema també m'interessa perquè és parasitar d'alguna manera antigues infraestructures i antigues economies. Això seria d'alguna manera el que entendríem com el hard infrastructures, no? La infraestructura dura del que seria la ciència. Per exemple, la repercussió de tots aquests experiments que sembla molt neutral o que sigui senzillament científica, per exemple, a Xina es va fer un radiotelescopi que va suposar el desplaçament de moltes comunitats i la destrucció de diversos ecosistemes. Vull dir que són realment l'impacte físic i material és bastant brutal. A més, jo els dic també arquitectures, infraestructures sensorials, perquè bàsicament aquestes arquitectures el que fan és, amb una combinació de màquines, partícules, científics, treballadores, inclús de neteja, cables, no?, internet, etc., el que fan és amplificar els nostres sentits per poder mirar o el més gran, el més lluny, no?, que és l'univers, o el més petit, que és la física de partícules, no?, que és l'origen de la matèria i el que li diuen els blocs del que ens suposen, no?, els maons que ens suposen. Llavors, en aquest sentit, la infraestructura relacional, com diu la Susan Starlight o la Maria Puig de la Bella Casa, són arquitectures i infraestructures relacionals, perquè depenen de diversos components per tenir sentit i, com deies tu, també no només humans, sinó més que humans. Això seria, això, com deia, no?, la infraestructura dura de la física de partícules, però després a mi també m'interessa la part més de soft infraestructura tova, que es diu, no?, que serien les institucions
que funcionen precisament que suporten el funcionament dels països, els estats, les polítiques i els sistemes, no? O sigui, qualsevol sistema en el que estem situats. Aquests experiments tenen una sofisticació tan alta, tecnològica i enginyeril, vull dir, allà veieu, això és en el col·lisionador de partícules del CERN, el primer túnel que es va fer, no? Pues és aquella primera imatge, que això és de l'arxiu d'imatges del CERN, que vaig estar treballant allà. Aleshores, això és el forat que es va fer, no? L'anella que es va fer i que es van trobar al final. Aleshores, la sofisticació és tan gran i necessita tant finançament públic que es fan pactes transnacionals entre països. Per això dic que amplifica no només la matèria, no? El sentit, podem veure la matèria amplificada i entendre-la, sinó que també amplifica relacions polítiques. Que jo li dic geopolítica, però possiblement s'aproparia, o seria més ajustat dir geoeconomia, no? La proposta del geògraf Neil Smith, que diu que la geopolítica social ha passat a ser ara una geoeconomia, no? Més basada en la relació econòmica entre països. Aleshores, aquests pactes transnacionals, no? la ciència fonamental, a més, sempre es declara neutral, però en aquests pactes, per exemple, el CERN apareix, el CERN, l'accelerador de partícules de Ginebra, apareix en el moment de quan s'acaba la Segona Guerra Mundial i bàsicament es fa per evitar el conflicte entre els països europeus. I el que es fa és per evitar aquesta competició, el que es fa és fer una primera col·laboració que mai s'havia fet entre científics per construir aquest gran laboratori. Però després també, per exemple, la física de partícules a Jordània té un laboratori que es diu el CESAME, en el que tant israelites com palestins s'asseuen a una taula per parlar de ciència, per fer progrés, quan les seves infraestructures socials i cíviques s'estan destruint constantment. Aleshores, és aquesta no neutralitat de la ciència i aquesta participació en el que es diu el soft power o poder blando, no? La diplomàcia científica. I això és el que també, a nivell d'infraestructura, no? Considero que la ciència és una infraestructura de la nostra societat tecnocientífica i la idea de progrés, no? És part d'aquesta infraestructura que sosté unes institucions. En aquí apareix, no? El dubte, que jo crec que també apareix en el llibre en general, que és que qui dissenya, qui té accés i a quina vida suporten aquestes infraestructures. En aquest sentit, també de la geopolítica, no? De la física de partícules, vaig anar un mes a l'Antàrtica, el 2019, i perquè l'Antàrtica m'interessava perquè és el territori, el continent dedicat a ciència i pau. O sigui, un territori que no pertany a ningú, senzillament està dedicat a investigació científica i a la pau. El tema és que jo aquest mes el vaig passar en un barco de l'armada militar xilena, perquè tota la logística que es pot fer en un territori tan complicat com l'Antàrtica, els mitjans venen precisament de lo militar. Aleshores, a més hi ha molts conflictes territorials, etc. O sigui, allà vaig veure, estar allà també m'ha permetre veure els xilens tenen una part, els argentins volen la mateixa part que comparteixen amb els britànics i és bastant de cacau. Llavors, l'Antàrtica és un territori que tothom que tingui un projecte pot tenir una base científica, però clar, això pressuposa que tots els països destinen part del pressupost a ciència, no? Hi ha una ciència precisament que es pugui portar a l'Antàrtica, per tant, aquest accés, no? en aquest territori, en aquesta infraestructura científica no és real perquè realment no dona suport a qualsevol científic de qualsevol part del món. I una tercera capa d'infraestructura en aquest projecte són les mateixes partícules, no? Les partícules són els components de la matèria, són els maons, se'ls diu, a més, de la matèria, i la física quàntica precisament ha canviat les concepcions que teníem abans de la matèria, no? Tu parlaves d'aquest distanciament, no? Separabilitat, etc., dels cossos, de no entendre que estem d'alguna manera vinculats, som interdependents i vulnerables, i la física quàntica està canviant aquests conceptes, o sigui, l'origen de les partícules, de la nostra matèria, hi ha una interdependència, hi ha una vinculació i hi ha... O sigui, estan canviant les normes d'en joc, no només de temps i espai, sinó també de com ens vinculem entre nosaltres. Com Marx deia, no? Els canvis en la superestructura, que és l'estructura, que és la cultura, la societat, etc., provenen precisament dels canvis en la infraestructura, que és tota la part més de producció. I ara precisament estem amb un grup de... Som 10 persones que ens reunim un cop al mes
la Karen Barat, la física Karen Barat, l'antropòloga Denis Ferreira da Silva, el poeta escriptor Fred Moten, que estem intentant també pensar la física quàntica com una infraestructura per a una futura imaginació política i canviar també les interrelacions personals. O sigui, hi ha diverses capes d'infraestructura. Ja està. Molt bé. Has respetado el tiempo perfectamente, casi al segundo. Así que, excelente. Y la única que no llegía. ¿Eh? La única que no llegía. Y no llegí. Exactamente. Pues excelente. Tus explicaciones, ¿no? sobre la cuestión de esas infraestructuras científicas, esos espacios protegidos de la radiación cósmica incluso, ¿no? Y es también un paso interesante para volver al territorio, ¿no?, del que hablará Ferran Grau, el último ponente, que tengo entendido que nos llevarás a las costas, a la costa como infraestructura, no como un espacio entre tierra y mar, una cuestión territorial, y nos interesa escucharte. La invitación. ¿Funciona? Sí. La veritat és que, clar, quan un llibre fet des de l'acadèmia és una cosa que la respecto molt i a més li dono suport i la reivindico, no? De fet, és una cosa que també estem fent ara des de l'escola de Reus, però també n'estem acabant una a l'escola de Barcelona. Per tant, jo crec que partir d'alguna manera d'aquest context acadèmic, jo crec que avui és molt important, perquè precisament estableix un pont amb la realitat com molt, molt, molt diferent, no? Jo crec que quan també fas una ullada al llibre, evidentment ens falta, no?, encara temps, no?, per entrar com en detall, però jo crec que el fet de que hi hagi aquest espai per la hipòtesi i la utopia, no?, que d'alguna manera hem entrat en un període com molt realista, no? De fet, jo vaig fer la tesi sobre el concepte de realisme, no? Però crec que realment recuperar des de l'escola, i a més realment podent fer com equips interdisciplinars, que moltes vegades no són possibles a fora, jo crec que és molt important i ho reivindico i ho comparteixo. En aquest sentit, l'Adrià em va demanar que expliqués una recerca que en realitat va començar a l'escola, perquè va començar amb un concurs quan estava jo a la Salle de Tarragona. Quan estava a la Salle de Tarragona vam treballar sobre l'espai del Morrot de la Savinosa, que després es va convertir, per aquí em sembla que hi ha algú que el coneix bastant, després això es va convertir en un concurs en el que ens vam presentar, allà ens vam trobar el Xus Cardona de Nontropia, llavors vam començar, ell és un arquitecte especialista en temes d'aigua, llavors a partir d'aquí ell també ens va convidar a treballar Altafulla, projecte d'adaptació al canvi climàtic, etc. I tot això, aquí va aparèixer també el doctor en geologia i geografia Xisco Roig, que és un dels màxims experts en platges. No sé si és possible... Mira, he posat aquí les imatges. Estan com de 2-2, no? I llavors, bàsicament, volia fer explicar aquesta situació d'alguna manera la que tenim ara, no? Jo crec que més que parlar d'infraestructures, jo en el cas parlaré com de com desfer-les, o estem aprenent a com desfer-les, no? En aquest sentit, i també o les pots desfer, o el que han fet a Suïssa, que l'han desacralitzat, no? A Zurich West, per exemple, ja forma part d'alguna manera de la vida quotidiana, no? Però aquí, en el cas de la costa, jo crec que es tracta més en aquesta imatge, no?, de catar la roca, o sigui que l'arquitectura té rodes, no? És a dir, hi ha l'activitat que avui en dia hi ha un passeig marítim, però el passeig marítim no hi és, no? I jo crec que això és una situació com ideal, no? És una situació ideal. Tampoc, em sembla que era el Muñoz Molina que parlava fa poc de la nostàlgia, però per reivindicar pot tornar a respirar aire pur, no?, o que l'aigua sigui potable, no?, aquesta nostàlgia de les coses, diguéssim, no contaminades, no? Clar, la situació del 1960 és aquesta, els pactes de Madrid són els 53, o sigui, el timeline és que hi ha una inversió econòmica, no?, a la costa, però també, tot el territori, per una part la construcció i per l'altra el turisme. Això segueix, evidentment, fins als 50 cap als 70 hi ha un gran boom immobiliari,
cap als... comencen a aparèixer els primers, els passejos més consolidats als 70, la regeneració artificial de les platges als 80 i als 90, que això fa que tinguem bones platges i bons passejos, i llavors es remata amb el boom immobiliari, que llavors ara hem de construir tot el que hi ha al darrere perquè tenim tot això preparat. I llavors ens trobem amb aquesta situació que es veu, aquesta fotografia d'Altafulla, en el que aquesta platja de còdols, els còdols són, formen part del passeig, bàsicament ja no estan, i llavors aquí es veu perfectament que s'ha desemmascarat el que és aquesta platja artificial amb el macà a sota, i com diguéssim aquests operaris d'alguna manera estan treballant en un, com si estiguessin treballant en un espai públic en el mig de la ciutat, no? Jo crec que està, jo crec que explica aquesta situació de la, bueno, de la costa, i que bueno, recull ara mateix hi ha aquest informe de la Generalitat, bàsicament del Comitè Assessor per al Desenvolupament Sostenible, hi ha unes recomanacions, etc, etc, una mica de com hem de començar a desfer aquesta situació. Jo crec que el que sí que és molt important és ser conscients que on hem arribat no és una, no és una situació provocada pel canvi climàtic, sinó que tot això ve de, bàsicament, dels anys 60-70, no haver seguit, per exemple, les traces dels murets de pedra seca que organitzaven tot el parcel·lari agrari, que funcionaven com unes màquines hidràuliques perfectes, diguéssim, no? Llavors, moltes vegades no s'ha fet planejament, no? Llavors, aquí, d'alguna manera, clar, això ens porta que ara, diguéssim, dins de les recomanacions, com les tres coses que d'alguna manera l'arquitectura hi pot fer alguna cosa, i també, no, que té a veure com bueno, ataquem aquestes infraestructures, que és l'adaptació, la desrigidització, no? Desurbanització, i després bueno, restituir la dinàmica ecosistèmica, que bàsicament tindria a veure més amb el paisatge, no? Bàsicament. Si passem a la següent imatge, no? Després a partir d'aquí, no? Aquestes dues imatges, en realitat aquest dibuix que bueno, ens vam llegir no molt en l'avantprojecte d'Altafulla, que també és una mica a l'inici de la recerca, els projectes aquests de Cedric Price, de treballar amb un sistema, no treballar amb una forma, treballar com la llegenda era com una caixa d'eines, i a partir d'aquí es construïa o començava a entendre com de construir. No? En realitat, jo crec que s'ha parlat aquí també molt de matèria, i crec que ja ens passa molt també en el món de l'arquitectura, que cada cop més l'arquitectura és com és una matèria reordenada, no? Per tant, tot el que d'alguna manera, quan ha aparegut, per exemple, aquesta imatge, no he apuntat que es veien, no? Les canonades com a sobre, que també per sobre, que és una mica el que passa també a Islàndia, no? Que fins i tot les carreteres són com un material com a copiat que tu el pots, això té molt a veure, no? Molt a la Fúrdia, Eliasson, i desfer com les coses, no? Jo crec que cada cop més hi ha aquesta idea de que les coses puguin tirar enrere. Llavors, d'alguna manera, jo crec que aquest dibuix fins i tot ara ja comença a ser com a antic, en el sentit de que ara, diguéssim, ja com a... l'arquitectura, de fet, és una disciplina que el primer que fem per construir és tirar cap a baix, no? Diguéssim, jo crec que ara segurament ens hem de quedar com en aquesta primera fase de tirar cap a baix i de construir. Però jo crec que, bueno, que és, jo crec que és molt important també com dos situacions contraposades, no? Una és el fet com de la regressió de les platges, però això, diguéssim, té molt a veure amb perquè, bueno, com que ja no arriba l'aigua, no? L'aigua per escorrentia que es filtra, o els sediments dels rius no arriben, i per tant les platges no tenen aquesta regeneració natural, vull dir, és una cosa molt molt evident, no? És a dir, que bueno, s'està perdent la platja, la gent es pregunta per què, però en realitat ningú sap ben bé què s'ha de fer. No? És a dir, perquè no? La gent està movent tonelades de sorra, però sense cap sentit, no? És a dir, tampoc és la solució és fer els dics interiors, que costa molt, perquè llavors també et carregues, no? El fons marí, etc, etc, això és un tema més d'oceanografia, però bueno, aquesta situació, no? És a dir, que el canvi climàtic ho posa una mica en evidència, però per una banda estem com tirant, no? Està tirant enrere la natura, i per una altra està claríssim que hi ha un procés de desestacionalització, és a dir, que hi ha un moviment demogràfic que molta gent va viure a la costa. I això, a més, després del Covid, ha estat increïble que les segones residències, no? Estan passant a ser primeres residències amb uns teixits urbans que no tenen espai públic, és a dir, que tot el moviment sempre s'ha fet horitzontalment i no perpendicularment, i ara, digues, de fet, la recerca va una mica ara per aquí, és a dir, què passa amb aquesta primera línia, però amb aquesta segona, no? Amb aquestes idees contraposades, a veure què és el que, d'alguna manera, què podem fer per donar, igual que els CATs, no? D'alguna manera, unes
unes certes recomanacions per poder indicar com desfer les coses o com aquestes ciutats, perquè tampoc no podem ser nostàlgics o hem de ser realistes, no? En aquest sentit, i no podem desfer-ho tot, a veure com fem aquest procés de transformar aquestes ciutats que segur, no? Com més a prop de Barcelona, més com poblades estan. I de fet, jo crec que aquest, l'última foto era, altra vegada, és a dir, és molt semblant, no?, la del català de la Roca, però és evident que hi ha una gran diferència. Això és una fotografia que vaig fer, a més, un dia molt aviat després del Covid, el 2020, no?, de l'estiu, i es veu perfectament com aquesta, jo crec que el que ha de canviar és aquest sentit d'apropiació i ocupació, no?, és aquesta idea de que, a més, com que normalment és l'únic espai públic que hi ha, perquè no es van fer ni places ni res, només hi ha aquest espai, jo crec que aquest és una mica com el punt, un dels punts inicials, no?, per anar tirant enrere, llavors, fins que toparem amb l'última infraestructura que s'ha fet, que és l'autopista, no? I llavors haurem de veure exactament, bueno, això ja també a veure amb la mobilitat, etcètera, etcètera, exactament si es pot desacralitzar o no, o es pot domesticar, i evidentment tornar amb aquesta idea de la natura reordenada. M'he passat de temps. Muchas gracias. También has respetado perfectamente el tiempo, casi clavado. Ha sido, yo pienso, un primer despliegue de unas ideas muy, muy, muy interesantes y muy relevantes, ¿no? Y sobre todo vemos, ¿no?, que nos ubicamos, no podemos casi no hablar del cambio climático, de la crisis ecológica que estamos viviendo. Y por otro lado, se ve, y eso también es muy interesante, tanto en el libro como también en las intervenciones que hemos tenido ahora, esta manera desde el antropoceno, ¿no?, desde el, donde como seres humanos somos los que más influyen o somos más potentes, parece, o al menos cambiamos nuestro destino a través de nuestros actos, ¿no? En este contexto también las infraestructuras las hemos siempre visto como algo muy, muy hecho por el ser humano, pero el libro y también vuestras intervenciones abren el campo, abren esa comprensión de lo que es una infraestructura hacia otras materias, ¿no?, hacia otras materialidades. Y por un lado, hasta casi una especie de impotencia frente a lo que ya hemos hecho, ya que hemos producido las locuras que hemos ido produciendo, ¿no?, las que tenemos incluso que reciclar, rehacer, dehacer, etc. Pero por otro lado, también una comprensión hacia cosas que no hemos todavía visto, las sensualidades, ¿no?, lo invisible que es el aire, esas ideas de comprender la infraestructura como otra cosa, ¿no? Esto me parece sumamente interesante y me gustaría, si alguien quiere añadir algún punto, o entre vosotros los cuatro, quizás hay algún punto por añadir o por continuar de explicar antes de también después abrir el forum al público, aún si hay algunas preguntas. Ahora que hablabas de antropocero, ¿no?, que es un término en conflicto. Hay otro término que se llama oestoceno, ¿no?, que és la infraestructura residual que hem deixat de residus, ¿no?, en tot el món, i com afecta també a territoris i certes comunitats més vulnerables o més subalternes. Vull dir que és això, que la infraestructura, que també d'una forma és invisible, ¿no?, perquè és el que hem posat sota l'alfombra i ara apareix. No? És que una mica també la contaminació de l'aire és tota aquesta invisibilitat, però que al final forma part de la nostra infraestructura i l'hem de tenir cura, l'hem d'estimar. Adrià. Sí, jo quan estaves parlant de l'aire com a infraestructura, Olga, pensava que de fet en l'urbanisme, en el planejament, les infraestructures verdes i les infraestructures blaves estan totalment ja, diguem, reconegudes, no?, i assentades dintre de la disciplina. O sigui, pensava que tu t'hauries d'inventar un color i aleshores i crear el nou concepte de la infraestructura blanca
I d'aquí, perquè infraestructures verdes sent aquelles que són, no, parcs, corredors ecològics, etc., infraestructures blaves sent aquelles que tenen a veure amb l'aigua, potser necessitem un nou concepte que sigui infraestructura. Com? Jo et diria que això és, no sé, segle XIX, el que m'acabes de dir. Perquè o posar tu més a prop al zoning, no, de mitjans del segle XX i pensar que tot va per capes separades i que no està interconnectat i que les decisions no es poden prendre interconnectadament, doncs no, ja no estem aquí, espero. Llavors, bueno, entenc que és per provocar, és per provocar i tal, però que jo t'haig de respondre això, perquè quan pensem en la ciutat o la penses entenent que tot està interconnectat o acabaràs... bueno, el gran problema és, per exemple, com es fa a vegades aquí urbanisme, no? Que els enginyers parlen de mobilitat i es queden aquest i no, potser no parlen prou amb els arquitectes i això ens fa falta, però és on hem d'anar. Nosaltres ara, per exemple, tenim una infraestructura ciclable a Barcelona que si parles amb gent que està al campus de l'UPC i que són eminències en ciències de la salut i de l'atmosfera, diuen que està col·locat on no toca, on tindrà més impacte en la salut, perquè ningú ens ha vingut a parlar amb nosaltres i nosaltres tampoc sabem amb qui anar. No? Jo, amb el projecte he intentat posar que la gent es conegui, però bàsicament no podem anar fent com capes si no tenim ganes de tenir una comprensió més complexa del que hi ha. I bueno, també, per exemple, bueno, doncs pensar que, òbviament, quan hi ha un arbre, que la infraestructura verda, quan parlem així, doncs sembla que quan hi ha un arbre doncs, almenys no hi ha un cotxe, o n'hi ha menys, no? Però no deixem, els arbres capturen CO2, no? No, el diòxid de nitrogen doncs, diguem que segueix allà, no? I això doncs, és com coneixement bàsic que no el tenim, no? Vull dir que bueno, doncs ara comença a haver, diguem, a adreçar els projectes d'una forma ambiental més integral, però encara costa. Ah, i abans he tingut un lapsus i el Sadiq Khan és Londres i la Anne Hidalgo és París, que els he confós. Però vull dir que hi ha, que a la vegada també, bueno, doncs és molt important. Ell ha dit, i té molta raó aquest comentari, que m'ha agradat, quan diu, parlem sempre de geopolítica, però li hem de dir geoeconomia. Doncs em sembla que també tenim aquests problemes aquí. Tu deia... A tot arreu, però... Una mica com a broma, però no en el sentit de, diguem, unificar, separant, sinó incloure en els processos de planejament, inclús en els projectes d'arquitectura, la qüestió de l'aire, no? Sí. Tal com estem incloent el tema dels corredors verds, el tema de la qualitat de l'aigua, etcètera, etcètera, no? Incloure, i d'alguna manera, això per incloure-ho no val... Nosaltres doncs ho fem, de fet... Ho fem a l'acadèmia, no? Ho fem a l'escola, però perquè això tingui un impacte real, després ho hem de fer, ho hem d'incorporar a la pràctica d'alguna manera. No? De fet, en els ODS no hi és l'aire tampoc. I és la principal causa de mort per causes mediambientals, o sigui, per sobre de qualsevol altra contaminació, malaltia o tabaquisme, accidents de cotxe, o sigui, com a causa no de mort natural, diguem. I no està ni a la Declaració Universal dels Drets Humans ni els ODS ho contemplen. Ni, llavors, clar, sí. Però jo diria que nosaltres com a arquitectes, jo ho reivindicava, com que el disseny de l'aire, al final, encara per les decisions, al final és una infraestructura que està dissenyada, encara que no amb un projecte, però en el llarg del temps doncs és el que tenim, no? I aquest redisseny, no? I aquest desfer, que és el que diu el Ferran, no? Doncs segurament hem de desurbanitzar, no? de desconstruir i desfer aquesta materialitat, però també per una comprensió radical com la de la Blanca, no? Que hem d'estar oberts a comprensions contraintuïtives. No? Entendre el canvi climàtic és contraintuïtiu, perquè dius, com pot ser que una proporció tan petita de CO2 tingui aquest impacte? O com és contraintuïtiu que quan ens toquem, no ens toquem. Els electrons s'estan repel·lent.
si ens toquéssim de veritat, ens fusionaríem i seríem una amalgama de coses enganxades, no? Llavors estem en contacte... Llavors això jo crec que és el que ens fa... que és el que el teu llibre reivindica, no? Que al final love is the answer, no? I què passa? Que, per exemple, modificar una infraestructura jo crec que és de les coses més difícils que hi ha i sí. requereix d'un temps llarguíssim d'una negociació sí. perquè és el que fonamenta un sistema, no? Un sistema sí. capitalista, a més. O sigui, sí, sí, sí. està molt instaurat no? Tot el modernisme i tot un sistema de... I es veu el que arriba a molestar. Però, sí, sí. Però sabe, és difícil perquè, a més, segurament has d'implementar infraestructures sobre les que ja tens, no? Que això vol dir acumular... tant les avantatges com les desavantatges d'aquestes no? que ja tenen, ja porten incorporades en si mateixes. Bueno, perquè aquestes infraestructures, diguem, les que no ens agraden, el llibre reivindica noves maneres d'entendre la infraestructura, no? Quan plantegeu aquests exercicis als alumnes d'anar al terreny, no? i fer aquestes seccions o una mena de derives, no? ara agafa una línia recta i ves recollint tot el que trobes, ara dibuixa d'una forma superdetallada o fes un conteig de tot el que veus i tal. Això és coneixement que informa les decisions, però que, bueno, no sé, que hem d'anar cap aquí, no? Vull dir que no pensar que es resol allò a aeropuerto, otra pista. Perdó. Vull dir, podem entendre més bé que tot té unes implicacions brutals, cada decisió que fem. I, sí, no sé, hi ha un solucionisme general que no... Quan parlaves de... Bueno, no sé, jo crec que, que hi ha d'haver una revisió o una aproximació també com més científica, no? El sentit, és a dir, perquè sigui possible com aquest amor, no? del que parla el llibre, en el sentit de dir... Jo hi parlava abans, tant el Banham amb el llibre de Los Angeles com en l'article aquest de Sin un plan, no? És a dir, mai... un plan està complet quan s'ha no, també comprovat, o a part de construir-se s'ha de comprovar, no? I parlo d'una carretera i parlo també d'una ciutat, no? De fet, jo crec que aquestes pel·lícules que sempre, que és molt, jo crec que ho il·lustra molt bé, i de fet bueno, està com molt vinculat al llibre de Los Angeles amb Paris, Texas, que és la típica pel·lícula que tornes a veure, i quan estan a la casa de la família, no? passen els avions no? i està com, bueno, estan allà, tenen la casa amb vistes, però passa l'avió. No? És a dir, sembla que no passi res. I un altre també es paren amb la furgoneta, quan estan el pare i la filla, just sota un pont d'un nus. No? Són dues situacions que em dic, no és casual de que te'n vas a veure el camp, però passa a l'aeroport, no? o et pares un moment per fer això, no? res, per parlar amb la teva filla, i estan allà sota d'un mega, no? una estructura... clar, jo crec que ara sí que ha arribat un moment que ja dius, bueno, això no. No? Vull dir que fins ara, i de fet aquest model l'hem transportat, que és també un dels problemes. Es van fent com no? autopistes, no sé què tal, i després, i ara això com ho integrem, perquè jo crec que no hi ha aquesta visió, entre cometes, com a, bueno, fem un projecte, doncs, s'ha de comprovar què passa en tots els nivells, diguéssim, de salut també, no? De fet, tot al principi l'ocupació de la costa està molt vinculada a la salut, no al turisme. És a dir, totes les colònies de la República, primer són tot a la ciutat del repòs, a part que els primers 100 metres és un bosc, totes les construccions són com de fusta o efímeres. No? I estàs allà i tal, però està vinculat estrictament a la salut, no a un model capitalista turístic. Quizás este es un buen momento para abrir el debate al público. Si alguna persona, alguien quiere hacer una pregunta o un comentario, estará bienvenido. Clar, endavant. Gràcies, no. Potser també és un bon moment, ja que estàvem parlant d'això, de proposar-vos o si voldríeu desenvolupar una mica més la noció d'amor que treballeu en el llibre, perquè quasi tota la conversa ha girat al voltant de la infraestructura i el terme amor té una presència important en el títol i es pot declinar de moltes maneres. No? L'amor és infraestructural en si mateix, ens estimem les infraestructures ens estimen a nosaltres. Quin és el paper de l'amor i de la cura i quina concepció n'heu tingut en el llibre? Perquè em sembla també molt interessant com a complement al que heu estat comentant fins ara. Tot per tu, no? Jo? Sí, clar. Sí, perquè nosaltres en el llibre no hem intervingut, però bueno, dic que sí que és clar. Per començar,
És clar, amor, se'm fa una mica difícil traduir-ho com amor, perquè bueno, literalment és la traducció, però jo crec que té una connotació que potser en anglès se li dona o s'utilitza la paraula love, que en català amor potser, o potser no és que no la tinguem o potser no l'hem utilitzat prou o desenvolupat prou, però el nostre ús del terme amor o love està molt vinculat a la, diguem, a la política de les cures o l'ètica de les cures, diguem, no? I a aquestes qüestions de les teories dels efectes, i aleshores entendre que les infraestructures no són només una expressió d'una racionalitat, o no les hem de mirar només des d'un punt de vista racional, sinó que també tenen un impacte en el món emocional, no? I que sabem també que ens movem per emocions i que les relacions afectives que també tenim a nivell social són moltes vegades les que predominen fins i tot de forma inconscient, no? Sabiguem, en siguem més o menys conscients, i afecten també la nostra racionalitat. I aleshores era d'una manera portar aquesta idea afectiva, no només en el sentit de, diguem, ens estimem les infraestructures, que bueno, està bé quan funciona, no? Però algunes definitivament no, perquè clar, jo crec que és molt important en el llibre aquesta idea de que la infraestructura no és bona per si, és bona quan és bona, però pot ser terrorífica també, no? Per tant, és només una qüestió de posar aquest focus en la qüestió dels efectes, la qüestió de com ens afecten i com afectem nosaltres a les infraestructures. I de fet, recollim una mica de literatura que hi ha en el món més anglès, fins i tot de la filosofia o de la política, on l'amor es veu també des d'un punt de vista revolucionari fins i tot, no? Toni Negri, per exemple, parla en l'aspecte pedagògic també, la bell hooks, el Freire, no? Els pedagogs brasilers parlen també d'una pràctica de love, no? Com a realment posar l'atenció i posar la cura en aquells elements que ho requereixen. La Haraway, no?, també parla a vegades de l'acceptació, potser no l'amor, però hi ha l'acceptació de la convivència amb la toxicitat, o sigui, és com, ara venia la imatge, no? Bueno, aquí mateix també, però a les cases convivim amb infraestructures constantment, tant les telecomunicacions com l'aigua, com el gas, no? O sigui, és com formen part realment del nostre quotidià, del nostre domèstic, i és aquesta cosa, jo crec que no és el love, però aquesta vinculació, no? I d'entendre que aquesta toxicitat o això no és tal o és part de nosaltres. I que de fet jo crec que té una connexió interessant també, perquè l'amor en el fons també és molt ambivalent, no? També pot ser molt tòxic, també pot ser molt destructiu, no? I per tant jugàvem una mica amb aquesta doble relació de compromís o d'empatia profunda, no? De compromís profund que et pot portar cap al bon camí o cap al mal camí. Bueno, però en el llibre crec que queda bastant com que és com una cosa com que es va repetint, com una mena de estribillo, bueno, em surt en català. Que aquest cuidado, no?, amb l'entorn, amb la teva pràctica, amb la teva relació amb els altres, més que humans, és individual però sempre col·lectiva. O sigui, que no és una pràctica de, bueno, estudio les infraestructures, és sempre té aquesta vessant col·lectiva. I és bastant com... M'agrada, no?, perquè els treballs dels alumnes són individuals, que es podia haver provat, o no? No. Però el que heu publicat sí, ho signa un. Sí, però tots ells han començat amb treball de grup. Val. Sempre començaven amb grups i després acabaven desenvolupant projectes individuals. En relació a l'amor, no és una cosa, me'n recordo la Sefide, que és coautora, Sefide, la cognombra no em surt. Karami, Sefide. A la presentació a Edimburg, que vaig tenir la sort de posar-hi, que deia en aquest love també ella s'imaginava el personatge que té cura d'aquestes infraestructures, silenciós, solitari, no? Potser en un lloc d'aquests en ple de servidors d'ordinadors, sol, netejant, tenint cura, si uns espatlla cuidant-lo, no? També aquesta relació amb la infraestructura la vaig trobar molt bonica, això ho deia la Sefide, que és una de les coautores. Sí.
Sí, però a la vegada la Shannon Mather, quan respon una pregunta a l'entrevista del llibre, diu, bueno, i qui està obligat a cuidar? També hi ha molta gent que està obligada o està obligada a cuidar en unes condicions que no són les òptimes, no? A cuidar dels altres o a cuidar d'una infraestructura en unes condicions laborals que no són les que han de ser. Vull dir que el cuidador a vegades es produeix de, doncs, en unes condicions injustes. I de, sí. Aquí hi ha... Bueno. Perdón, ¿hay otra pregunta? Quizás si sí. Podemos pasar Mira, a otra pregunta. Jo no sóc arquitecta, no, jo sóc documentalista i faig, explico històries. Aleshores, jo només volia fer un comentari de lo que m'ha semblat el vostre exposé de tots cinc. Podia haver fet diversos documentals de cada un d'ells. Aleshores, a mi m'ha semblat que és la primera vegada que un arquitecte el sento parlar de partícules, que el sento parlar de física quàntica, que el sento parlar de sentiments, que el sento parlar de l'aire que fa mal al pit o als ulls, perquè l'aire també fa mal als ulls, sí, sí. I que el sento parlar de tot menys de lo que a mi em sembla que l'arquitectura, entre cometes, que se'ns ha venut, discutit, acostat, hauria de sentir. I això, per una part, és inquietant i per l'altra és molt seductor. Seductor perquè dius que, que tot es posa en funcionament. És a dir, que actualment es parla de geopolítica, però avui es parla de geoeconomia. I jo podria pensar fer un documental amb tu sobre la geoeconomia, perquè com fer-ho passar, com fer-ho entendre a la gent que l'arquitectura actualment hi ha filòsofs, hi ha geopolítics, hi ha... I això... Per una part veig que per vosaltres o per nosaltres és com una utopia. És a dir, l'arquitecte actualment necessita anar més lluny perquè el món cada vegada està més enrevessat i està integrat amb tots aquests elements, tot. No solament el totxo o l'edifici o la paraula urbanisme o el carrer Consell de Cent perquè no hi hagi cotxes, sinó que jo veig que vosaltres, que sou molt joves, necessiteu anar molt més enllà i començar a imaginar, a fer utopies. Que jo estic segura que el 2100 o 2200, moltes de les vostres coses que dieu seran. Ara us divertiu, imagineu, escriviu, i trobo que és molt interessant. Però no sé, és com el començament d'alguna cosa, eh? Se'n parlarà de vosaltres, però d'aquí 100 anys. A tu. También muy interesante también el storytelling, es la narración, sí, claro, de historias, también es un elemento muy importante del libro, aparte de eso, ¿no? No sé si queréis, tenemos quizás solo unos 5 minutos más. Venga, o Madeu, no sé cómo va anima. El tiempo, ¿no? ¿No? Quizás alguna respuesta breve y no sé si hay un comentario más que podríamos aceptar, me parece. Si hay alguno más, bueno, muy bien. Sí? Jo sóc del totxo. Llavors, vull dir, volia fer unes preguntes de... No he acabat d'entendre si és infraestructures de l'amor o amor per les infraestructures. I aleshores, diguem-ne, els vostres comentaris també parlàveu sobre tipus d'infraestructures. I aleshores, si al final la sensibilitat és de la tendència al decreixement i al de desfer, quina infraestructura es salva? O sigui, si estem parlant de love per les infraestructures, o sigui, amor per les infraestructures, quina d'aquestes infraestructures tindria capacitat, diguem-ne, de ser positiva o totes les infraestructures en l'àmbit humà sempre ens han portat, diguem-ne, a desastres, algunes que es podrien iniciar des del punt de vista que tu deies, no? De la salut, etc., s'han convertit en sigut camins, no? De transformació, diguem-ne, total, no? Del territori, no? I quines serien aquestes infraestructures que podríem que estan vistes des del punt de vista positiu, però que s'han salvat, quines es salvarien, no?
Jo penso, més que directament destruir tot, jo crec que s'han de renegociar. O sigui, es van fer en un moment donat, no? Per exemple, en el modernisme, una sèrie d'idees, s'implementen unes infraestructures que han quedat allà, però igual la societat ha canviat. Aleshores, jo crec que més que destruir o el que sigui és renegociar-les. I renegociar-les amb més veus, no? Que únicament o els arquitectes o, mm. o certes veus més dominants. Mm. Jo veig que seria més aviat alguna cosa així. Mm-hmm. Sí, sí. Ell, en el teu cas, no? Em recorda també una mica el treball de la Míriam, no? Sí. I és aquest treball de dir, entendre que aquesta mena de línia de costa que tenim, la comprensió avui, segle XXI, és que es mou, que està viva, que no la pots dibuixar. Que seria un exercici completament sempre impossible. Tu no la pots dibuixar, es belluga, no? Llavors, com reaccionar davant d'això? Pues, desfent aquests passeigs marítims durs, no? Perquè hi ha una renegociació, i entendre que hem d'estar d'una altra manera. Per això jo crec que possiblement és antiinfraestructural. No, és una nova infraestructura, perquè tu al final tenir una trobada amb el mar Tova és una infraestructura, en el sentit seu, radical, no? De que qualsevol cosa que ens suporta l'existència és una infraestructura. En realitat, seguint aquest joc, perquè ens convida a entendre-ho així. Però jo trobo que és el Cedric Pais, en aquest sentit, jo trobo que és emocionant, perquè sempre l'he trobat absolutament antiinfraestructural. O sigui, ell el que fa és desmuntar tot o parasitar, però no genera quasi de nou. Tot és sempre, diguem-ne, quasi efímer, poc material, poc estructural, no? I és absolutament revelador en aquest sentit. No? Jo la veritat és que jo crec que Price sempre tinc el Square Book, no l'original, però i són textos a vegades curts, te l'has de llegir dos o tres vegades. Per què està dient? No? És a dir, sempre, jo crec que ara m'entén. De fet, una de les primeres coses que van fer, i això no ho he dit abans, però és, veieu que hi ha com una quadrícula, que fa com metre per metre, o sigui, van fer com tot una quadrícula perquè no és una línia. Sempre em parlaven del passeig, el muret, la platja, no. És com una franja. Quan comences a aquesta franja que es pot fer com més gran o més petita, no? I de fet, i quan Price també, clar, els seus projectes, no? Quan parla del Pottering Bells i etc, sempre parla també de, i té molt a veure amb la cibernètica i amb el fet de, això que ara amb el Covid ha estat molt més, clar, no? D'estar com deslocalitzat o treballar diferents, clar, si estem treballant en diferents llocs, no? És a dir, som com autosuficients, no ens hem de moure, llavors aquella infraestructura es queda buida. Però no és física. Clar, o sigui, no és físic, però al final sí que acaba sent físic en el sentit de que si tu, no tothom se'n va a les ciutats grans, no? Sinó que la universitat està com ben atomitzada, perquè llavors també tens, no sé si és, no? Perquè fa servir la ceràmica, no sé què tal, llavors clar, aquella autopista que estava connectant a tota aquella gent que es movia, doncs ja no, no? Es queda, no? sense cotxes, d'alguna manera, no? Jo crec que ara, no sé, en aquest sentit sí que, per això ells parlen també d'alguna manera de revisar les coses i entendre, després hi ha la gent Jacobs que hi ha tota aquesta part com més emocional, no? També d'estudiar les ciutats jardí. Però en aquest sentit jo crec que ara, que, no sé, crec que hi ha algú del Price d'això, no? D'aquell, per què estudiava, no? Tant la cibernètica o el tema de la informació, que és, de fet, jo crec que ell ho tenia claríssim, lo de la informació, i que els edificis, no només el Fanpala, sinó que l'Interaction ja estava pensat, és un edifici que tenia en data de construcció i de desmantellament, no? I que no tenia una porta, sinó que en tenia vàries i es anava obrint. Llavors, és a dir, carrament, jo crec que, bueno, és a dir, al final sempre era, bueno, vale, no? El Price era no sé què i tal, però ara no sé, jo crec que agafa com més sentit amb això que comentes i això que dius de per què sempre hi ha aquests globus, no? Un sostre que és un globus o que és algo efímer o que realment feia avançar com l'arquitectura, no? També per el zoo de Londres, no? Aquesta estructura que també no és un edifici, sinó que és, no? Com capturar l'aire, totes aquestes coses. Jo crec que ara, bueno, és un bon moment per revisitar-ho des d'aquest punt de vista. Jo crec que no que s'han de desfer, com els passejos, que passa que la gent no... És a dir, després d'aquesta imatge, clar, començar, ningú vol la seva primera casa a la primera línia de mar. És que em sembla que és del 2000 al 2006, hi havia el primer quilòmetre, estava construït un 22% a la costa i passa al 30%. És a dir, només en 6 anys es construeix aquest primer metre del 22% al 30%.
O sigui, Catalunya em sembla que és els primers 100 metres són el 59%, estan al 59% urbanitzats. Si traiem Cap de Creus i el Delta, passem al 81%. És a dir, tothom allà, i llavors veus les primeres línies sempre allà en plan tothom com a primera línia, dic, és clar, com veus aquestes... I llavors jo crec que ara, no sé, com comences a entendre, és a dir, com pots fer, o sigui, com aprendre a desfer, o sigui, o fer un projecte de desfer, però sense... Primer pensàvem que era més la natura rodona, però no, no desfer realment. Jo crec que aquest és el... Però el fins i tot la gran infraestructura actual, que seria internet, no? I la informació, que semblava que era un gran exemple d'infraestructura contemporània no material, no? És material. Fins i tot aquesta genera uns monstres brutals. Home, però és material, bàsicament. I consumeix, consumeix una quantitat d'energia increïble. Escalfat. Bueno, la xarxa és el camp de cables submarins, els data centers... Vull dir, si només el WhatsApp equival a un país en consum d'energia. Els missatgets del WhatsApp, l'icono, no? L'emoticono que enviem o el que sigui, equival a un país sencer, sí, en quant a consum d'energia. Fa uns anys vam fer un taller a l'ISABA on es deia no recordo com es deia, però era com l'impacte material del món, les tecnologies digitals, i estudiàvem justament això. I una de les coses que vam calcular amb les dades que vam trobar, perquè són una mica, diguem, poc transparents, és que, per exemple, cada vegada que fèiem un Google Search, que dèiem a Google, per tant, Enter, llançàvem a l'atmosfera un decímetre cúbic de CO2. Només, si comptes cada dia, no fas, no sé, 20 o 30 Google Searches, no? És a dir, que és totalment material. Sobre la... Clar, no ho sé, jo suposo que passa allò que quan fa molt temps que està pensant una cosa la veus per tot arreu, no? I aleshores, clar, jo veig infraestructures a tot arreu. No? Però, clar, una de les idees fonamentals de tot aquest projecte és justament repensar la infraestructura, no? I potser deixar de pensar la infraestructura com una autopista només, no? Com aquestes grans construccions físiques visibles, i veure totes, o trobar totes aquelles expressions materials també de les infraestructures més invisibles. I bueno, això, clar, no et puc respondre a quina serà la infraestructura del, no? Del futur, quina quedarà, però el que sí que hem fet és un esforç de... Potser connecta una mica amb la qüestió del price i amb la qüestió de l'utopia que s'ha comentat abans. No? Perquè és veritat que hem intentat treballar amb un component especulatiu, d'imaginar, no?, uns altres futurs o imaginar com l'arquitectura pot ser un suport de qualsevol tipus. No? És a dir, en aquest sentit pot tenir un component infraestructural. Però també hem volgut que aquest component especulatiu no sigui, diguem, aire, sinó que hem volgut que tingui una concreció. I aquí és on creiem que l'arquitectura pot fer molt, no? Perquè a través del coneixement disciplinar podem generar coneixement que a través de l'estudi, la representació, l'anàlisi, la producció de documents arquitectònics, podem comprendre el funcionament de certs espais, de certs elements, de certs materials que d'altra banda potser no coneixeríem. No? I això s'allunya molt d'aquesta, primer, d'una utopia, diguem, irrealitzable, sinó que volem que sigui, no sé si és una utopia, però sí que volem que sigui diguem, uns nous mons, però que estan arrelats, que toquen de peus a terra. I després passa molt per l'estudi d'allò concret, no? Que una altra vegada és, diguem, el contrari del zoning, que en parlaves tu també, no? Amb aquests exercicis que fèiem, que en comptes de començar, diguem, una anàlisi d'escala gran a escala petita, fèiem al revés, com el follow the material, amb les seccions i tal, amb aquests passejos o derives, a través de trobar una cosa molt petita, molt concreta, anar estirant per entendre
el funcionament d'aquell element o aquell material tan petit, no? I veure les ramificacions que té i veure els metabolismes que té darrere, les polítiques que té darrere, els marcs jurídics que té darrere, no, els marcs normatius que té darrere, i entendre una complexitat que té a veure amb l'infraestructura. Al final no és, diguem, tirem això a terra o no, sinó que forma part d'una tranyida molt, molt complexa. I aleshores aquell coneixement concret i també tècnic, per això aquesta cosa una mica estranya, no? d'utilitzar representació tècnica molt precisa amb preguntes que són molt abstractes. Aleshores, diguem, aquest joc és el que ens interessava. Però també veig coses que també són més concretes, perquè quan tu poses sobre la taula un concepte com infraestructural love, es converteix en unes ulleres per llegir críticament el que ja existeix. I llavors, per exemple, a mi m'ha agradat llegir l'habitatge com una infraestructura d'amor, o infraestructural love. Llavors, si poses aquestes ulleres i fas la pregunta, aquest habitatge és una infraestructural love? Doncs pues potser veus que aquella tipus de distribució produeix unes relacions entre els habitants que l'habiten, que no genera aquest, o un compartiment, i que altres habitatges no, menys convencionals, pues sí que podrien tenir aquest nom d'infraestructural love. I crec que com posar a vegades conceptes que així, no?, sobre la taula, no?, que et serveix per activar al final la lectura crítica dels estudiants que pots tenir o de la teva pròpia pràctica, no? Dius, bueno, vaig a passar allò, la prova de l'algodó, però amb l'infraestructura love de l'urbanisme que estic fent o l'habitatge que estic fent, i què passa, no? I això ho trobo un exercici sempre interessant, bueno, i heu llançat això que ara té com vida pròpia, no? Aquesta mena de concepte, doncs, es converteix en una mena d'agent transformador. I continuareu o no? Que no sé res. Continueu amb, o és una sèrie que ha tancat aquests 3 anys o 4 que heu estat en això? El que hem de fer és una reedició del llibre per posar el teu capítol extra. Continuem per separat. Ah, vale. Cada u a la seva universitat. Vale, sí. Vale. I bueno, sí que intentem fer encara alguna col·laboració. L'última va ser aquell article que he posat, però bueno, és difícil també. Molt bé. Si us sembla, amb la tornada al títol, tanquem aquesta tarda tan rica, aquesta conversa tan rica, la seva transgressió també, la transgressió de la conversa que hem tingut, per les microponències excel·lents. Agrair a l'Adrià per el llibre com a excusa a discutir coses, i al COAC per ser la infraestructura per encontrar-nos, i a la Jordi Capell, òbviament, també, que té el llibre a la venda, i al públic per estar present i per fer preguntes, escoltar-nos. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Bona tarda.